365 dies de trampa, 365 dies tancats a la garjola, 365 dies humiliats, 365 dies que no tenim la República Catalana, 365 dies de catalans a punts de mobilitzar-se, 365 dies d'aguantar allò de a por ellos, 365 dies que en Roger Espanyol no hi veu d'un ull, 365 dies de solitud a la cel·la de la presó. Amb l'Oriol es disfrutava. És una persona que té un tracte obert a la gent, a diferència d'altres que hem vist, no? D'altres polítics que ell sempre està a punt per escoltar. I aquest és un dels temes importants, per això el trobo a faltar. Crec que el trobarem a faltar molt a Catalunya, fins que no el deixin anar, evidentment. Però l'alliberem. No us deixeu provocar per aquells que busquem la nostra ira. No caiguem en cap de les provocacions que l'extrema dreta, l'unionisme, ens llencen cada dia. Oblidem-nos de la gent de Vox, dels amics d'en Rivera, els companys d'en Casado. Ja sabem que si fos per ells ens cremarien al mig de les places, als carrers, com feia la Inquisició. Bé, avui fa 365 dies que esteu a la presó, que estàs a la presó, Oriol, i tots els teus companys. Avui estem recordant aquí aquest malson, un malson que no és només, sobretot és per vosaltres el malson, evidentment, i les vostres famílies, però no esteu sols, no esteu sols. Nosaltres, moltíssima gent, estem amb vosaltres. Pensem en vosaltres, plorem amb vosaltres i us recolzem des d'aquí. I tinc fe, i estic segura que tot anirà bé, que sortireu aviat i passi el que passi, nosaltres estarem sempre al vostre costat. No us coneixem, però som molt grans. Us estimem i us respectem i us admirem. Força, força, companys, que sigueu molt valents, us estimem.